Un aficionat a l'astronomia de Bach registra un vídeo del moment exacte en el qual explotava un superbòlit en el cel i es fa viral. El futur servei de radioteràpia de Gandia estarà llest a l'agost de 2023. Un aficionat a l'astronomia de Barge registra en vídeo el moment exacte en el qual explotava un superbòlit en el cel i es fa viral. El seu nom és Jordi Donet i compta amb diverses càmeres d'alta sensibilitat dirigides al cel per a captar superbòlits i meteorits. De fet, és col·laborador de la salsa d'investigació de bòlits i meteorits i la nit del diumenge va captar el moment en el qual un superbòlit es desintegrava en el cel. En ser captat per una càmera d'alta sensibilitat, el bòlit és tan lluminós que s'atura el detector i fa aparèixer un reflex intern en l'òptica que es mou en direcció contrària. El vídeo publicat ahir en la web de radiocandia.net s'ha viralitzat sent una de les notícies més visitades de la cadena a nivell nacional. Les obres de l'accelerador lineal situat a l'Hospital Universitari Francesc de Barxo de Gandia continuen a bon ritme. Ahir mateix se rebia la visita de responsables mèdics del servei de radioteràpia de l'Hospital Clínic de València, referent del futur servei de radioteràpia de Gandia, que pronte veurà la llum. Recordem que gràcies a aquestes obres, l'Hospital Francesc de Borja disposarà d'un servei del qual podran fer ús els pacients oncològics, que podran realitzar-se a Gandia les sessions de radioteràpia i evitar així desplaçar-se a València. L'accelerador se situarà en l'actual pati exterior darrere de l'àrea d'urgències i ocuparà una superfície de fins 360 metres quadrats. A més del búnquer que conté l'accelerador i la seva sala tècnica corresponent, les instal·lacions inclouen una sala d'exploració amb TAC, dues consultes mèdiques, una consulta d'infermeria i una sala de radiofísica. Està previst que les obres finalitzen en agost d'enguany. El pressupost de 4 milions d'euros procedeix de fons europeus a través del Pla Inbeat. El repte demogràfic, com s'està adaptant Gandia a l'envelliment de la població, dèficits i projectes en marxa, és la qüestió que hem abordat avui en el programa l'anàlisi de Telesafor i Radio Gandia Ser. La necessitat de dotar de més places de residències per al col·lectiu sènior de la ciutat, així com altres temes vinculats amb les persones situades en aquesta franja d'edat, han centrat els arguments de cadascun dels responsables polítics. La titular de Chen gran de Gandia, Liduvina Gil, ha posat èmfasi en la necessitat d'afrontar el problema des d'un vessant més obert, de permetre que els nostres majors puguen viure el màxim nombre d'anys de manera autònoma a les seues cases o amb les seues famílies. Nosaltres estem parlant d'una política integral. El treball nostre ara és intentar que les persones puguin estar el màxim temps a la seva casa i tenim tota una sèrie de programes, des del de que seria servei social, està el tema de la teleassistència, està el menjar a casa, està el tema d'ajuda econòmica per a que puguen tindre una renda, i el nostre treball ara anem a obrir també per a la solitat no desitjada en casa, un programa que anem a fer acompanyament, perquè la idea és que les residències han de fer-se, perquè hi ha un moment que les persones no poden estar a casa seva casa, però mentrestant el nostre treball avui en dia és intentar que les persones estiguin en casa. El representant de compromís més Gandia unida, Nahuel González, ha posat en valor la reducció dels terminis a l'hora d'otorgar les ajudes a la dependència. I en aquest cas, el que ha fet la Generalitat és millorar considerablement la resolució de la dependència de les prestacions com a prioritat. I s'ha fet, s'ha fet. Objectivament, s'ha baixat de quatre anys que es tardava a resoldre a aproximadament un i mig, tinguent en compte la, la resolució. Per tant, eh, el primer que ha fet la Generalitat és buscar que les persones grans es puguen mantenir, si volen, i si vol la família, en sa casa, que jo crec que és un dels objectius. Eh, després, augmentar el rati de residències. Efectivament, hi ha que fer-ho, en Gandia estem fent una concertada i va fer-se una pública en Potries. Respecte a la regidora popular Cristina Moreno, s'ha mostrat inflexible respecte a les xifres que indiquen que Gandia té un dèficit de places geriàtriques. Más allá Comparando con ciudades como Torreón, que más o menos tienen el mismo número de habitantes que tenemos en Gandía, pues con 85.000 habitantes, simplemente 10.000 más que la ciudad de Gandía, tienen ellos una plaza cada 94 habitantes. Esto significa que su ratio es justamente 10 veces mayor que Gandía. Avui por avui Gandia Magazine especial per a demà de Jous des del Museu Faller. El programa s'eventarà a partir de les 12.20 en Ràdio Gandia Ser des del lloc on se celebrarà la segona trobada de clients i proveïdors de la comunitat valenciana organitzat per l'Ivace. Un punt de treball per a facilitar el contacte entre potencials clients i proveïdors. La Federació Empresarial de la Safor serà anfitriona en esta segona edició d'una trobada que fomenta eixes reunions que suposen oportunitats de negoci entre empreses, establertes en la Comunitat Valenciana. I allí estarà Ràdio Gandia Ser, realitzant el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine, amb entrevistes a responsables empresarials i també amb aquells clients potencials i proveïdors que participen en les reunions. Es tracta de reunions programades amb una durada de 10 minuts cadascuna. Trascorregut aquest temps, client i proveïdor canvien de taula per a seguir amb altra reunió de treball. Demà dijous, en directe des del Museu Faller, especial Oi por Oi Gandia Magazine, amb la trobada empresarial entre clients i proveïdors. Si eres un professional amb més d'experiència però no tens la titulació oficial, ara és moment d'aconseguir-la. Parlem d'una convalidació d'aquesta experiència laboral adquirida al llarg d'una vida professional en un ofici determinat i que ara pots aconseguir amb facilitat és gràcies a l'ajuda que presenta la nova unitat d'orientació professional de Gandia del programa Aula Mentor. Es tracta d'un servei d'acompanyament per a realitzar tots els tràmits i facilitar aquests treballs professionals que busquen obtenir la certificació oficial. La regidora de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, ha explicat que el principal objectiu d'aquesta iniciativa és fer més flexible i accessible la formació professional a tota la població, informant, orientant i prestant ajuda personalitzada en els diferents processos d'acreditació de competències professionals. No consistís en convalidar toda la experiencia eh, profesional eh, que se te durante toda la vida, ¿no? Eh, dins d'una determinada ocupació i així doncs, aconseguir una, una titulació que no, que no es tenia. No? La tècnica d'orientació laboral Elena Moncho ha detallat que existeixen dos vies per acreditar aquestes competències. Poden fer-ho aquelles persones que puguen justificar en els últims 15 anys entre dos i tres anys d'experiència en el treball que vulguen acreditar o aquelles que en l'última dècada tinguin un mínim de 200 a 300 hores de formació no reglada. Hi ha moltes empreses que s'ho passen de pares a fills, els fills s'han ensenyat, tenen aquests coneixements, però no tenen aquesta titulació. I el que anem a fer és l'acompanyament per a que puguen aconseguir aquesta acreditació en aquestes unitats de competència. El Partit Popular de Gandia ha denunciat que el consistori ha rebut quasi mig miler de reclamacions de ciutadans després de no actualitzar l'impost sobre l'increment de valor dels terres de naturalesa urbana, el conegut com a plusvàlua. El PP insistix que totes han sigut favorables als veïns, però mentre això succeeix, el govern local no fa res i en l'actualitat queden pendents 400 reclamacions. El regidor popular Daniel Martí ha assenyalat que aquesta situació és, segons diu, un infer fiscal perquè ells recapten tot el que poden amb la condició de mantindre l’autobombo. Per passegudes del consistori en respost que el comunicat del PP posa de manifest diu l’absoluta ignorància i mala fe del Partit Popular en la finalitat indecent de generar malestar social. Des de l'Ajuntament de Gandia han explicat que després de la sentència del Tribunal Constitucional es va suspendre la liquidació de l'impost fins a l'entrada en vigor de la nova regulació de la plusvàlua. És més, afigen que les 473 denúncies a les quals aludeix el PP no són denúncies sinó meres sol·licituds i recursos tributaris.